quatre salves en honor seu, Lluís Companys. Fa 75 anys del seu afusellament en mans del règim franquista el 15 d'octubre de 1940 i encara avui la seva figura i reivindicació és ben viva. La secció local d'Esquerra Republicana a Cardedeu segueix insistint en aquesta commemoració per reclamar que l'Estat espanyol demani perdó pels fets de 1940, com si ho van fer França i Alemanya per haver col·laborat en la seva detenció. El que reivindiquem és que encara avui, 75 anys després, cap govern espanyol, cap ni un en tots aquests 75 anys, s'ha dignat a anul·lar el judici sumaríssim que va condemnar a mort el president Companys, l'únic president democràticament escollit a Europa que ha estat afusellat. 75 anys després de l'afusellament de Companys, a Cardedeu s'hi ha pogut sentir la seva veu. En la seva commemoració, silenci absolut i les paraules del president ressonant a primera hora del matí. Ens ha semblat adient aquest any que se celebra el 75 aniversari, a part del Parlament que solem fer cada any, això, escoltar el propi president Companys en un dels seus darrers discursos de la República Catalana, que confiem i esperem que ben aviat puguem recuperar. Acabada la poesia d'Oriol Genís, els parlaments i l'audició, l'homenatge ha finalitzat amb el cant dels segadors.